Mira, el meu sogre és un desgraciat que es pensa que és en Superman. Si no pot pujar l'escala, que ja s'ofega. I diu que es va trobar aquell traje en una cabina de telèfons. Se'l va trobar a les escombraries del carrer del Montseny, el que passa que té molt més glamour dir que se l'ha trobat en una cabina com el Superman, saps? Tia puta. El que passa que el fill de puta ha trobat amb això, ha trobat un filó, saps? I el tio va tibant de la corda fins que s'acabi la corda, suposi ben bé que fot, tu no m'ho faria, no? Ara que sigui ell m'emprenya. Oh, i el traje, busca'l, que no el trobes, Ni el seu dona sap on és el tio, la vaga per casa, i jo l'he buscat per tot arreu i no l'he trobat. Això que dona que pensar, perquè penses, hòstia, aviam si encara tindrà alguna... Hòstia, tindrà poders de veritat, alguna facultat amagada, aquest traje, t'imagines? Hòstia, ja m'hi veig. El rei del mambo, tio, l'amo del món, la mare de Déu, hòstia. Total, què et deia? Se m'ha fotut a la ceba que trobaré el traje. I el trobaré, perquè no n'hi eixis com vaig ara, a les palpentes, no. Estic ordint un plat de fill de la grandíssima puta, que no pot fallar. Li he dit a la seva filla, dic, nena, el papà està boig, el papà s'ha de tancar, el papà no hi toca, un dia fotrà algun disbarat, ja hi serem, no? Doneu-me temps, ja. Perquè, jo dic una cosa. Jo no sóc com la kriptonita, Jo tinc mala folla, tinc mala llet de veritat. La companyia telefònica ha fet un gran esforç després de discutir en una assemblea entre els socis per instal·lar 300 cabines telefòniques a diferents punts de la ciutat, perquè així el senyor Mr. Superwall pugui canviar-se a diferents punts. Doncs a mi el Superol aquest m'ha cardat les vacances en l'aire. Jo m'anava a Benidorm quan em van dir, nen, s'han d'instal·lar dues cabines, una al passeig i l'altra a la Rambla. Llavors aquest home salvarà moltes vides, però a mi m'ha ben donat pel cul. Que no sé qué coño son tantas cabinas, hombre. Que por qué no se cambia, yo qué sé, en un bar o en un cajero automático como todo el mundo, hombre. Y deja ya de jodernos a nosotros, que somos currantes. Mire usted, señor Superbowl, si me está oyendo, que digo yo que se ha vuelto usted últimamente muy señorito, muy caprichoso, hombre. Que a ver si deja de jodernos, pero que somos currantes, joder. I am just a poor boy, Trek, my story is seldom told. I have squandered my resistance in your Red Mar. I have squandered my resistance for a bucketful of mumbles at your promises. A license jest to a man hears what he wants to hear, and disregards the rest. Laying low, seeking out to poor quarters, where the rugged people go, looking forward to places only days will know. Asking only women's wages, I come looking for a job but I get no offers. Just a come home from the wars on 7th Avenue. I do declare, there were times when I was so lonesome, I took some comfort there. Asking only women's wages, I come looking for a job but I get no offers. Just a come home from the wars on 7th Avenue. I do declare, there were times when I was so lonesome, I took some comfort there. Asking only women's wages. I come looking for a job but I get no offers. Just a come home from the wars on 7th Avenue. Persona d'aquesta envergadura, d'aquest calibre, ens interessaria les llistes. Les eleccions s'acosten i no podem perdre de vista res. Jo, que sóc una persona molt de vista, de seguida vaig veure que tenia alguna cosa. He tingut molta feina i jo m'estic cansat per arreglar-ho. El primer, el mestre Ocampo no era res. Coneixia ni a casa seu, jo, que l'he fet pujar una mica, l'he anat arreglant. Començant pel nom, més important, el nom vaig pensar, s'assembla una mica Superman, tot això estava registrat, però vaig dir, Superol. Està bé, per el que és, el nom, despunta. En fi, el primer que vaig fer va ser prohibir-li que anés enlloc sense el meu consentiment. Anava a tot arreu, un perdil. I ara ja estic preparant nous números per les hipoteques, ens forrarem. I jo he dit, em forraré. Lligarem d'una corda, perquè volar no vola, tampoc. Lligarem d'una corda, que sembla que voli per la discoteca, i ja veig tota la gent xisclant, cridant Superol, Superol. I ell pensa que està triomfant. Jo em veia molt valent, ja ho sabeu. Però el meu manager, ja ho sabeu que s'ha de tenir un manager, doncs em va dir que havia sortit la crimotina. I em va haver fotut.
perquè això de la crimotina és com la Viagra, però és del revés, que fa baixar la tempera. Bé, doncs, curiosament, ha calgut el nostre superol per desfer tot allò que costava tant construir. M'explico. Viatges, anades i tornades al Parlament Europeu per aconseguir que el català fos llengua oficial. Bé, això no havia estat possible fins avui, que gràcies al superol, el nostre superheroi, nostre amb totes les lletres, en tots els sentits, perquè manté i conté totes les essències del poble de Catalunya i perquè, a més, ha estat un fenomen absolutament acceptat per tota Europa. Ja ho sé que en Superman vola, però jo encara no he pres, encara no sé de volar. I si haig d'anar a salvar algú, haig d'agafar l'autocar i si no agafo, si em descuido la targeta de jubilats, el que em toca és pagar. En el cas nostre, en el cas que tractem, Superol no n'amaga mai. La seva identitat és més, em fa Apology. Apology al bar, al supermarket, amb l'equip de futbol, jugant al Domino of the Iaios, ell em fa sempre bandera de la seva heroïcitat. Aquesta és una gran diferència envers els altres superherois. No vull que vagi com un porc i com un cochino, El traque l'he rentat i s'està secant. I que ha d'anar a salvar vides i que això i que allò. Hombre, yo ya sé que está casado, pero el día que me coja a mí con un calentón de los míos, que los míos son muy grandes, pues hay que ver lo calentona que soy, pues me lo tiraría, más claro, algo. Quan ens van fer la proposta sobre l'horari sobre Superol, nosaltres el vam posar sobre la taula i vam sospesar les possibilitats que podíem tenir a l'hora de treballar un text, un personatge com aquest. Paco Torres, Superol, un senyor de poble que no interessava massa a ningú. Nosaltres busquem reportatges al nostre canal Channel Discovery, reportatges amb més força, més sant. Diferent dels altres? No. Jo em sento com uns altres jubilats. El que m'agrada fer la vida familiar, ajudar a la dona, portar la neta a col·legi, anar al cafè, fer el dòmino amb els amics, però ja a vegades no em queda més remei que mirar de salvar el món. Coño, a mí también me gusta Superol.